L'emissió de la vàlvula de desaiguament manada per impulsos és expulsar a l'exterior l'aigua produïda per la condensació de l'aire comprimit a l'interior d'un dipòsit acumulador del circuit de frens. Al circuit de frens, la vàlvula té el seu símbol corresponent. El símbol indica que la vàlvula té una entrada procedent d'un dipòsit acumulador, una entrada de comandament i un orifici de desaiguament. La vàlvula està formada per un pistó, 3 juntes d'hermetització i una junta anular que tapona un orifici del pistó quan no hi ha pressió a l'entrada 4. El pistó té ranures d'admissió i ranures d'escapament. La vàlvula té una entrada provinent del dipòsit d'aire comprimit marcada amb el número 1. Una entrada de comandament provinent del regulador de pressió marcada amb el 4 i un orifici de desaiguament marcat amb el 3. La vàlvula haurà d'estar muntada a les rodalies del dipòsit d'aire comprimit a desaiguar. L'empalmament 1 pot estar com a màxim 300 mil·límetres per sobre del fons del dipòsit d'aire comprimit. Quan el regulador està en desconnexió, a l'entrada 1 de la vàlvula de desaiguament arriba constantment l'aire comprimit juntament amb l'aigua de condensació des del dipòsit acumulador. La pressió impulsa el pistó a la part superior. La junta de la part superior assegura la hermetització amb la part interior del pistó. La junta de la part mitjana assegura la hermetització amb el col·lector quan no arriba aire a pressió a l'entrada 4. Les ranures inferiors comuniquen el col·lector amb l'orifici de desaiguament número 3. Quan el regulador de pressió entra en connexió, l'aire a pressió de la sortida 22 arriba a la vàlvula de desaiguament per l'entrada 4 i desplaça el pistó a la part inferior. Les ranures d'admissió comuniquen l'aire de pressió i l'aigua de condensació de l'entrada 1 amb el col·lector de la vàlvula. L'aigua de condensació apareguda a l'empalmament 4 des del regulador de pressió pot expulsar-se també cap al col·lector a través d'un orifici al pistó. La pressió separa la junta anular i l'aigua es deposita al col·lector juntament amb la de l'entrada 1. La junta de la part inferior hermetitza el col·lector amb l'exterior. Quan el regulador de pressió entra en desconnexió, no arriba pressió d'aire a l'entrada 4 i el pistó impulsat per la pressió de l'entrada 1 és desplaçat a la part superior. El pistó bloqueja el pas de l'aire cap al col·lector, ja que les ranures superiors es desplacen a la part alta. Les inferiors comuniquen el col·lector amb l'orifici de desaigament i l'aigua dipositada al col·lector es buida per l'orifici número 3. Aquest procés es repetirà tantes vegades com el regulador de pressió
entri en connexió o desconnexió. A l'entrada 4 de la vàlvula de desaiguament es poden enviar altres impulsos per al seu funcionament, com pot ser l'accionament del fre de mà o l'obertura de portes als autobusos.